Reflexions d'un docent sobre sortides professionals. Solucions. Comentaris de les formes orals espontànies. Monòleg d'un docent sobre les sortides professionals del grau de mestre en educació primària, en el qual donarà la paraula a unes persones expertes en la qüestió. Es tractaria d'una situació formal que reclamaria, doncs, un registre formal. Bé, escolteu una cosa. Us heu plantejat on es pot treballar amb un títol de graduat en mestre d'educació primària? En registre oral informal, de vegades s'afegeix una T de suport darrere on t'és, que no és recomanable en un registre formal. Us ho heu plantejat, això? El grau, és veritat, el grau té indubtablement una missió docent. Observem la paraula missió dita amb una S sonora, missió, tot i que a la grafia de doble S li correspon el so S sorda. L'IEC, a la seva proposta d'estàndard oral, ens diu que aquesta pronúncia no és recomanable. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals ens indica que el grup MIS, en paraules com admissió, emissió, omissió o missió, en usos informals pot fer sonora la S, admissió, missió, però seria un tret de poca formalitat. Ara bé, això significa treballar només en centres escolars, públics o privats, en l'etapa de 6 a 12 anys? Au, vinga, que no. Si us pensàveu això, res de res. Són típiques de la parla oral espontània certes rutines de parla o formes previsibles carregades d'expressivitat com ara «au, vinga», que aquí s'acompanya de l'expressió repetida i el·líptica «que no». Aquestes formes no apareixerien en registres formals. Perquè també obre les portes a altres sortides professionals. Iep, no ho pensàveu, això. Expressió usada per cridar algú, per cridar l'atenció, per introduir una objecció, una rectificació, forma part de la llengua expressiva pròpia del català oral espontani i no la trobaríem en registres formals. Per exemple, treballar en escoles d'educació especial, treballar en aules hospitalàries, treballar en serveis educatius d'institucions culturals, museus, per exemple, o també en l'elaboració de materials educatius o altres opcions encara. Jo personalment coneixo graduats que treballen en aquests altres tipus d'escoles i d'institucions. Els verbs aparèixer i conèixer, i derivats, en els registres informals poden presentar formes amb consonant palatal en la primera persona del singular del present indicatiu i en el present de subjuntiu. Apareixo, apareixi, coneixo, coneixi, en lloc de les formes valaritzades aparec, aparegui, conec, conegui. Si el registre ha de ser més formal, la forma ha de ser conec i no coneixo. I aprofitant aquesta coneixença, els hi vaig demanar que vinguessin a explicar-nos. Ens trobem davant la forma els hi amb un valor de datiu, vaig demanar a ells. La gramàtica considera que no és adequada en registres formals, que farien servir els vaig demanar. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals considera aquest els hi una forma pròpia dels registres informals o marcadament informals. On treballen i el que hi fan. Article amb valor individualitzador, l'1, propi dels registres informals i no acceptable en els registres formals, que esperarien el que, les coses que, allò que. Hem enviat a la vostra professora, tranquils, la presentació amb diapositives que han preparat i ella us l'enviarà per e-mail o la penjarà al campus virtual. Veiem que ens apareix una vocal entre els dos pronoms febles, us, el. Aquesta vocal neutra, o segons els dialectes, és admissible però només en registres informals, segons l'IEC. En altres registres trobaríem us l'enviarà. La forma mail, d'altra banda, que apareix també en aquest fragment, no apareix al diccionari normatiu, però és de l'ús general i l'hem de considerar llengua estàndard. Em sembla que ja són aquí. Jo el que faré és pirar-me-les i deixar-vos que escolteu les possibilitats que us exposaran. Mot d'argot, documentat en català com a mínim des del segle XIX i que apareix al DIEC 2, però que evitaríem en registres formals.
que tenen especial interès per als estudiants que les seves opcions inclouen fer un grau en educació. En registres informals podem trobar oracions de relatiu formades per que més un possessiu, els estudiants que les seves opcions. No les fem servir en registres formals, on diríem, per exemple, els estudiants, les opcions dels quals. I creuen precisament que no hi ha prous àmbits on exercir la professió. En registres formals es manté invariable el quantitatiu prou. En registres informals i en la llengua col·loquial també es pot fer servir el plural prous, i en alguns parlars fins i tot hi ha les formes femenines prouta i proutes, en aquests registres allunyats del formal. Res més, els fem entrar i els donem la paraula. Escolteu-los amb atenció, sisplau.